Bona tarda. El futur del vapor gran i tot el que envolta la plaça Nova torna a ser motiu d'anàlisi. En l'últim any, tots els sectors implicats han elaborat una proposta amb canvis urbanístics i diverses millores per tal de reimpulsar la zona. Ara s'ha tancat un procés de participació i s'engega un nou model de col·laboració entre ciutadans i institucions per tirar endavant projectes en comú a qualsevol barri de la ciutat. Ho expliquem de seguida. Serà després del sumari. L'empresa Festo Automation SAU i l'Escola d'Enginyeria convoquen el primer concurs d'automatització eMotion. El repte és donar una aplicació industrial a un manipulador elèctric. Aprendre català fent teatre a les aules de les escoles de primària és la proposta que Pedagogia de l'Espectacle imparteix a l'Escola Lavet de Terrassa. Es millora la dicció i el lèxic, però també la cohesió del grup. Jordi Martín i Miguel Àngel Salazar són els únics precandidats a les eleccions per presidir el Club Natació Terrassa després que Pep Alcaraz hagi retirat la candidatura. El procés electoral va arrencar dilluns i culminarà el 9 de gener de 2016 a les urnes. Un procés de col·laboració veïnal permet reinventar la zona del Vapor Gran. En el darrer any, tots els sectors implicats en l'àmbit de la plaça Nova han elaborat una proposta amb petits canvis urbanístics i tot tipus de millores per tal de reimpulsar la zona. La comissionada de Cooperació Ciutadana, Itziar González, presenta el quadrant punt zero i davant dels representants polítics de l'Ajuntament un procés de col·laboració amb els veïns que s'ha fet al Vapor Gran. En el darrer any, tots els sectors implicats en l'àmbit han elaborat una proposta amb petits canvis urbanístics i tot tipus de millores per reimpulsar la zona. Un acte que també ha servit per presentar la nova Associació d'Amics del Vapor Gran. Amb aquesta reunió es culmina un procés de participació al voltant de la plaça Nova i s'enceta un nou model de col·laboració entre ciutadans i institucions per tirar endavant projectes en comú a qualsevol barri de la ciutat. Avui convoquem el conjunt de representants polítics, tot el consistori, de tots els colors, perquè s'incorporin a aquest procés de cooperació ciutadana que vam iniciar fa un any. El que esperem d'ells és un consens, que ells prioritzin, que ells decideixin i debatin de les peticions ciutadanes, què va primer, què va després, però que es posin d'acord en decidir en què volen invertir, com, de tal manera que volem tancar una espècie de contracte-programa. Volem establir com un acord entre ciutadania, administració i polítics de que en aquest mandat, en els 4 anys que tenim, què farem, quan ho farem i com ho farem. Perquè es tracta d'això, d'una nova manera de fer les coses i reivindicar que l'urbanisme és una cooperació de molts agents que si no s'estimen o no s'entenen o no es reconeixen, fracassen. En els darrers 12 mesos, González ha parlat amb propietaris de locals, comerciants, veïns i tot tipus de professionals que treballen en el sector per elaborar una diagnosi que ara s'eleva a la consideració dels representants electes. A l'acte s'han apuntat petites millores urbanístiques que facilitin la mobilitat o introduir canvis en el mobiliari que evitin la degradació d'alguns carrers. També s'ha proposat repensar els vapors rosos i freixes o millorar l'accessibilitat d'alguns de la 20ena de locals buits que hi ha. La nova Associació d'Amics del Vapor Gran ha recollit tots aquests suggeriments en un contracte programa que els diferents grups polítics haurien de consensuar per tirar endavant. Per impulsar tot aquest procés de col·laboració o d'autoorganització ciutadana, com ha dit la comissionada, González ha comptat amb el suport i les complicitats dels diferents serveis de l'Ajuntament, com mediació, mobilitat o comerç, un sistema de participació que ara es pot exportar a d'altres zones de Terrassa. Canviem de tema. L'empresa Festo i la Universitat Politècnica de Catalunya han convocat el primer concurs d'automatització. Els alumnes hauran de donar una aplicació industrial a un manipulador elèctric, un aparell que fabrica la marca. El treball s'haurà de presentar a mitjans del mes de febrer. L'empresa Festo Automation SAU i l'Escola d'Enginyeria convoquen el primer concurs d'automatització eMotion. L'acord entre empresa i universitat s'ha rubricat amb la signatura d'un conveni aquest dimecres al matí. El repte de la convocatòria és donar una aplicació industrial a aquest manipulador elèctric. El que han de fer és
agafar l'aparell que posa l'empresa Festo a disposició d'ells i veure les potencialitats que té i a partir d'aquí intentar aplicar-ho a algun sector industrial o de la salut, del tipus que sigui. El concurs està pensat per 4 grups de 4 estudiants cadascun. Han de ser alumnes que hagin cursat l'assignatura Fabricació Automatitzada i Robòtica Industrial. La convocatòria ja ha despertat molt d'interès i s'haurà de fer una selecció prèvia. L'empresa farà entrega dels aparells i la documentació necessària en els propers dies i el robot s'haurà de presentar a mitjans de febrer. A partir de llavors començarà la deliberació del jurat. Festo premiarà l'equip guanyador amb formació i un viatge a la seu central alemanya de la firma. Bàsicament és una setmana de formació i un viatge a Alemanya, a la nostra central de Esslingen, on coneixeran tots els conceptes que s'apliquen avui en dia en temes d'automatització. Aquesta empresa té un vincle especial amb el campus terrassenc de la Politècnica perquè molts dels seus treballadors hi van estudiar. Fa temps va donar un dels primers sistemes globals de producció perquè els alumnes poguessin fer pràctiques. El concurs de robòtica neix amb la voluntat de perdurar en el temps i d'expandir-se. Que els sembla aprendre llengua catalana fent teatre a les aules de les escoles de primària? Doncs bé, Pedagogia de l'Espectacle imparteix aquestes classes a dues escoles de la ciutat. Amb aquest aprenentatge es millora la dicció i el lèxic, però també la cohesió del grup. Utilitzar el teatre com a eina per reforçar les competències comunicatives en llengua catalana dels alumnes de cicle mitjà i superior de primària. Pedagogia de l'Espectacle de la Fundació Torre del Palau, en col·laboració amb l'Institut del Teatre de Terrassa, van crear el projecte ara fa 6 anys. Va néixer de l'observació d'una necessitat. Vam arribar a la conclusió de que l'alumnat de cicle mitjà i superior necessitaven millorar o reforçar tot el que és la competència comunicativa en llengua catalana. A Terrassa, dos centres educatius porten a la pràctica aquest projecte. L'escola Labet és una d'elles. Els 24 alumnes de 5è tenen inclosa aquesta classe dins del projecte curricular del centre. Una hora setmanal de llengua catalana es dedica a fer aquest taller al llarg de tot el curs. Es treballa la comunicació verbal, la dicció, el lèxic i la pronunciació, però també la comunicació no verbal, entesa com a habilitats socials i la cohesió del grup. Es treballa, això que us deia, no? La confiança en un mateix i després la confiança del nen, però també la confiança en el grup. És a dir, es fa molt treball cooperatiu. Per celebrar els 40 anys de trajectòria de Pedagogia de l'Espectacle, el Centre Cultural es posarà del 7 d'abril al 30 de maig la mostra Contes infantils de la guerra. Allà s'explicarà la producció editorial adreçada als nens i nenes de l'època per entendre el que estava passant. Estarà obert al públic en general, però també hi hauran visites guiades per a les escoles. I des de Pedagogia de l'Espectacle el que ens agradarà és fer una petita dramatúrgia, una petita escenificació d'un dels contes que es diu El més petit de tots, de la Lola Anglada. Pedagogia de l'Espectacle engegarà properament una altra línia de treball, fer teatre en català per a joves i adults en tallers de 3 hores. Estaran adreçats a persones que vulguin perdre la por a parlar en català o millorar la seva argumentació i el seu llenguatge. El local de Convergència Democràtica de Catalunya del carrer 9 de Sant Pere ha acollit aquest dimarts al vespre una xerrada dedicada a la violència de gènere. La presidenta de l'Institut Català de les Dones, Montserrat Gatell, ha estat l'encarregada de pronunciar la conferència Resistència contra la violència de gènere. L'activitat ha estat organitzada per Convergència Democràtica, marcada en la campanya contra la violència masclista que organitza l'Ajuntament de Terrassa. La xerrada ha estat presentada i moderada per Mariona Vigués, presidenta local de Convergència Democràtica. La Montse té màsters, té graus, i vaig descobrir el teu... La ramaderia extensiva pot ser una bona alternativa ecològica per netejar el sotabosc. Un programa impulsat per la Unió Europea pot permetre, d'una banda, netejar els boscos de cara a la temporada de l'estiu i, de l'altra, reestructurar un sector que a la comarca té una presència testimonial. La ramaderia extensiva, a la comarca del Vallès Occidental, està gairebé desapareguda i té una presència testimonial.
Ara, un projecte impulsat per la Unió Europea, anomenat Life Montserrat, podria tornar a donar-li un impuls. Aquest programa s'ha presentat a la Fundació Sant Galderic i pretén utilitzar la pastura del sotabosc com una eina per a la prevenció d'incendis. Això permetria, d'una banda, netejar els boscos de cara a la temporada d'estiu i, de l'altra, reestructurar el sector de la ramaderia. El projecte Life Montserrat acompanyaria i assessoraria el ramader per aconseguir una explotació viable. I aquí el factor clau és el ramader, que és la persona que gestionarà aquest espai durant dècades i, per tant, estarà cada dia guanyant-se la vida aquí i prestant un servei a la societat, un servei ambiental. Per fer això, el que fem és establir uns acords entre els propietaris forestals i els ramaders, doncs, per executar unes tasques d'una forma determinada i assolir uns resultats sobre la vegetació. El programa Life Montserrat també contempla altres objectius, com la conservació del sistema agrari, la millora de la biodiversitat i la col·laboració en la reestructuració del sector ramader. El Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació l'ha presentat a Terrassa, amb la voluntat de poder-lo implementar en un futur a la comarca. Ja està en marxa el procés electoral a la presidència del Club Natació Terrassa. Les eleccions a la Junta Directiva seran el dia 9 de gener. Aspiren dues precandidatures, les encapçalades per Jordi Martín i Miquel Àngel Salazar, després que la que liderava Pep Alcaraz hagi decidit finalment no presentar-se. Aquest dilluns s'ha posat en marxa el procés electoral al Club Natació Terrassa convocant les eleccions a la Junta Directiva. Un període que s'allargarà fins al dissabte 9 de gener del 2016, quan s'escollirà el nou president i la resta de components de la Junta. Finalment, només seran dos i no pas tres les precandidatures que es presentaran, les encapçalades per Jordi Martín i Miquel Àngel Salazar. La que liderava l'exbaterpolista Pep Alcaraz, amb alguns dels actuals directius, s'ha retirat de la lluita electoral. Aquest dimecres tindrà lloc el sorteig per la designació dels components de la Junta i de la Mesa Electoral i divendres es constituiran. L'exposició del cens tindrà lloc del 23 al 27 d'aquest mes i la seva aprovació serà el 2 de desembre. El dia 3 es farà lliurament de paperetes per la recollida de signatures. Calen 494 per esdevenir candidat i tot fa preveure que cap de les dues tindran problemes per passar el tall. De fet, un mateix soci pot votar als dos precandidats. El termini per presentar les candidatures finalitzarà el 21 de desembre i el dia 28 es farà la seva proclamació. A partir de llavors, els dos candidats comptaran amb pràcticament dues setmanes per presentar el seu projecte i convèncer el soci fins al dia de les eleccions. Aquests comicis, inèdits en la història més recent del club, arriben després d'uns anys de crispació social i laboral que van comportar la destitució de l'anterior director general, Joan Selma, i la renúncia de Rafael Clares a la presidència. L'objectiu de la nova junta directiva no és un altre que instaurar de nou la pau al Club Natació Terrassa. No deixem l'àmbit del Club Natació Terrassa perquè la waterpolista del primer equip, Paula Leitón, ha estat convocada amb la selecció espanyola absoluta. La boia garenca participarà diumenge al CAR de Sant Cugat en un entrenament previ al partit de Lliga Mundial entre les seleccions d'Alemanya i Espanya, que tindrà lloc el proper dimarts a Stuttgart. El combinat de Miki Oca és segon de grup després de derrotar Grècia a la jornada inicial. Recordem que Leitón va disputar dissabte els primers minuts de la temporada amb el seu equip en el partit disputat a l'àrea olímpica davant el Mediterrani. Un total de 8 medalles és la collita aconseguida pel Club Natació Terrassa al trofeu Fèlix Serra Santamans, segona prova del 17è circuit català de trofeus de natació disputat dissabte a Manresa. De la delegació garenca va destacar l'actuació d'Albert Puig, que es va penjar dos ors i un bronze. El Club Natació Terrassa va aconseguir 8 medalles al trofeu Fèlix Serra Santamans, segona prova del 17è circuit català de trofeus de natació Gran Premi Diputació de Barcelona, celebrada dissabte passat a Manresa. L'equip agarenc es va penjar 4 medalles d'or. Albert Puig va signar una actuació brillant en imposar-se en dues proves, els 200 metres lliures i els 400 estils. En aquesta darrera, el terrassenc va establir una millor marca personal i la segona estatal de la temporada per darrere del plusmarquista Marc Sánchez, amb un crono de 4 minuts, 17 segons i 65 centèsimes. Puig va arrodonir la seva actuació amb la medalla de bronze als 800 metres lliures. Un altre nom propi de la delegació local va ser Juan Francisco Segura,
que va guanyar els 100 metres estils i va sumar dos segons llocs, els 100 papallona i els 100 metres lliures. El darrer triomf de la natació va arribar de la mà de Carles Faro, que va adjudicar-se als 200 metres braça. Carmen Herrero va completar la nòmina de medalles amb la plata als 100 lliures. Us parlem ara de futbol americà masculí. Els Terrassa Reds han debutat amb derrota contra els Bocs d'Argentona. El conjunt agarenc no va tenir opcions davant de l'actual campió de la Lliga Catalana de Futbol Americà en una reedició de la final que es va viure la temporada passada. Els Terrassa Reds van debutar diumenge amb derrota a la primera jornada de la Lliga Catalana de Futbol Americà. Els agarencs, que van jugar aquest primer partit a les instal·lacions del Club de Futbol Can Boada, van perdre contra l'actual campió, els Argentona Bocs, en una reedició de la final de la temporada passada. Tot i que es preveia un partit molt igualat, un espectacular inici dels Bocs va deixar el partit vist per sentència al descans. Christian Mir va obrir el marcador en la primera possessió dels visitants i en la següent jugada Rafael Jiménez situava el 0-12 quan només s'havien complert 5 minuts. A l'inici del segon quart, els Bocs feien una nova anotació a càrrec de Joan Manjón i poc després arribaria el segon touchdown de Mir per establir el 0-26 al final de la primera meitat. A la represa, els Reds van aconseguir els seus únics punts gràcies a un touchdown de Jorge Hernández i el posterior xut a pals de Juan Ruiz. La resposta dels agarencs, però, no va tenir continuïtat i els visitants van sentenciar en el darrer quart amb dues noves anotacions d'Aitor Andrades i Alejandro Bonin. Els quatre xuts a pals transformats per Marc Mas durant el partit van establir el definitiu 7-40. Els Terrassa Reds afrontaran el proper 29 de novembre el seu primer desplaçament al camp de l'Uralofi. Els barcelonins encapçalen la classificació després de debutar amb victòria contra els Almogàvers per 0-39. Us parlem ara de tennis adaptat. Rècord de participació a la novena edició del torneig del Club Deportiu Terrassa que s'ha fet a les instal·lacions de les Pedritxes. Prop d'una setantena de jugadors i jugadores hi van prendre part en alguna de les diferents modalitats de joc. Les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa van acollir diumenge la novena edició del torneig de tennis adaptat per a persones amb discapacitat intel·lectual. La competició va assolir un rècord d'inscrits amb prop d'una setantena de jugadors, ja que es van incorporar esportistes de dos nous centres, com són el Grup Catalònia de Cerdanyola del Vallès i l'Àuria d'Igualada. Els altres participants procedien de FUPAR, PRODIS, ATENDIS de Sabadell, l'Escola Crespinell, així com de l'Escola Sell, que dirigeix l'extenista Sergi Bruguera. El torneig estava dividit en tres modalitats de joc, partits amb la participació de socis del Club de les Pedritxes, destreses i entrenaments de portes obertes, una de les novetats d'aquesta novena edició per a aquells alumnes que no assolien el nivell per poder participar en alguna de les proves. L'objectiu era passar-s'ho bé a través d'un esport molt complet per a aquest col·lectiu. Un moment de passar-t'ho bé, de disfrutar amb els amics, de fer una cosa que t'agrada, que disfrutes. Pues a nivell de psicomotricitat el tennis va molt bé perquè has de calcular la pilota, tot això els ajuda molt. Després pues, hi ha noies pues, que fan gimnàsia, que corren, suen, s'aprimen també, els hi va bé una mica el que ens hi passa a qualsevol persona que fa de porta habitualment. Està clar que l'exercici físic ens va bé a tothom. I llavors, partint d'aquesta base, en aquest col·lectiu doncs, també, i a nivell de capacitats motrius, com són la coordinació, la flexibilitat, la força i demés, són qualitats que es desenvolupen molt amb la pràctica del tennis. Bueno, ja ho veieu, no? Es forma una bona sintonia i fa que el torneig aquest sigui el que és. Un dels motius és per aquest, sí, molt contents. El Club Deportiu Terrassa es marca com a gran objectiu l'any vinent, en motiu de la desena edició, poder fer d'aquest torneig un esdeveniment esportiu i inclusiu que sigui un referent del tennis adaptat en l'àmbit nacional. Ja fa 5 anys que la UNESCO va declarar els castells Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Aquest dilluns, la coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya ha celebrat aquest aniversari amb un acte a Barcelona. Precisament, Minyons celebrarà la seva 37a diada aquest cap de setmana. Diumenge veurem grans castells a la plaça Vella. El 16 de novembre de 2010, a Nairobi, la UNESCO va incloure els castells a la llista representativa del patrimoni cultural immaterial de la humanitat. D'aquesta manera, culminava un procés iniciat el 2007 i desenvolupat per una comissió formada per la coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya, el Departament de Cultura de la Generalitat, el Centre UNESCO de Catalunya i la revista Castells. La coordinadora ha volgut celebrar el 5è aniversari d'aquest reconeixement
omplint l'antiga fàbrica Dam a Barcelona amb més de 150 persones, inclosos els representants de 40 colles. L'acte de dilluns al vespre ha estat presidit pel conseller de Cultura Ferran Mascarell i ha assistit també, entre altres, Raül Romeva, diputat al Parlament de Catalunya i membre dels Castellers de Sant Cugat. Tots dos han fet referència en els seus discursos als valors d'aquesta tradició catalana. La gran lliçó que traiem dels castells és que les coses s'han de fer ben fetes, s'han de fer de manera organitzada, s'han de fer de manera estructurada i s'han de fer sumant, s'han de fer sumant. Tothom té un paper. Una de les coses que a mi em va enganxar més de la colla és sobretot el valor transgeneracional, transsocial, transideològic que tenen les colles. I en la que tothom hi té un paper. El fet de que sigui tan estrictament català, que hagi tingut aquesta persistència en el temps, que s'hagi consolidat i que en lloc d'anar a menys hagi anat a més, al meu entendre ho converteix, i no està malament, no està gens malament, en una mena de metàfora del propi país. A Terrassa aquest cap de setmana se celebra una cita castellera important, la 37a Diada de Minyons. Durant tota la setmana es fan activitats i assajos de gamma extra que conclouen amb la cirereta, l'actuació de diumenge 22 a les 12 del migdia i a la plaça Vella. Fins al dia 27 de novembre es pot visitar al Centre Cultural l'exposició La paràlisi cerebral a través de la mirada de Joana Viernés. La Fundació Prodis engega així els actes de tancament del programa d'actes de la celebració dels 25 anys del centre. La fotoperiodista terrassenca Joana Viernés és l'autora d'aquest conjunt de 50 fotografies amb un clar missatge. L'objectiu és fer arribar al gran públic la feina diària de tots els membres de Prodis. Les imatges també han servit per confeccionar el nou calendari de la Fundació, que ja es pot adquirir al preu de 5 euros. Amb imatges d'aquesta exposició de Joana Viernés, acomidem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda. I've got no safety net, I haven't needed one yet. I jump, you jump, no shoot, just love.